Hola, benvinguts i benvingudes a la Cortina dels llibres. Jo sóc Clàudia i avui us porto la col·lecció La Billy Brown. Està escrit per Sally Rippin, les il·lustracions són de O'Keeffe i l'editorial és, si és en castellà, Brunyo i si és en català, Brúixola. Tots els llibres de la col·lecció tenen 2 històries. I el primer llibre parla de que comença classes de ballet i se'n dona compte que és una mica patuda i gràcies a les seues idees trobarà una solució. I una miqueta després, quan els nois de l'escola li diguen que no pot jugar a futbol, les donarà una bona lliçó. El segon llibre de la col·lecció parla de que Billy vol ser amiga de Rebecca, però s'oblida de Jack, que és el seu millor amic. I a la segona història parla de que Jack i Billy volen fer una acampada, però no surt com estava previst. El tercer llibre de la col·lecció parla de que la Billy se talla els seus cabells perquè no vol tallar-los a les seues nines. Llavors veu que ha fet un desastre, llavors la seva mare l'ajudarà. I l'altra història és que se troba 2 germanes a la platja que pot comptar amb elles. El quart llibre de la col·lecció parla de que la classe de la Billy va al zoo i la seva mestra la tria com a ajudanta, però se despista i té un bon susto. Igual que a la segona història, el pare Noel canvia de plans i no sap si li portarà el regal que tant volia la Billy. El cinquè llibre de la col·lecció diu que la Billy tindrà un germanet i està encantada, però quan el germanet arriba a casa li dona molta enveja perquè els seus pares no li fan tant de cas. I la segona història parla de que a l'escola els mestres prenen molta atenció a aquells xiquets que se fan mal i la Billy se va trencar el braç, llavors busca la manera d'ella ser la protagonista. El sisè llibre de la col·lecció parla de que a la classe de la Billy faran una ciutat en miniatura i el seu germanet li destrossa la seva construcció. Arribarà a temps per portar la seva construcció a classe? La segona història parla de que se'n va de viatge a casa de la seva àvia i per culpa de la varicel·la no pot sortir de casa i té que tindre molta imaginació per a poder sobreviure. El setè llibre de la col·lecció diu que la Billy li ha caigut una dent, però la perd i convencerà el ratolinet Pérez per a que li faci un regal. I l'altra història tracta que a la seva classe fan un regal per a la Dia de la Mare. I el xiquet de la seva classe, que es diu Bob, li trenca. Serà capaç de fer un altre regal a temps? El vuitè llibre de la col·lecció diu que a la classe de la Billy ha vingut una companya nova que es diu Mika, que ve d'un país molt llunyà. I a la Billy no li agrada el que fa. I al final s'acaba enfadant. Sabrà perdonar-la? I la segona història tracta de que la classe de la Billy van a fer un curset de natació. I la Billy no sap nedar, per això té temor a l'aigua. El novè llibre de la col·lecció diu que la Billy i en Jack se volen comprar una cosa a mitges
I quan per fi tenen prou diners, la Billy se ho pensa bé i només vol una cosa per a ella soleta. I la segona història és que pront és el seu aniversari faran una festa i no surt com ella havia planejat. El desè llibre de la col·lecció diu que la germana de Rebecca, les germanes de Rebecca i Billy van al cinema i veuen una pel·lícula de terror i després per la nit ensomien. I la segona història parla de que la Billy vol una mascota. Llavors van al centre comercial i ne veuen una que a la Billy li agrada i al tornar no la troben, llavors arriben a casa. L'11è llibre de la col·lecció diu que la Billy, el Jack i els seus cosins juguen a futbol i la pilota se'ls encalla al jardí de la seva veïna i està tan enfadada que no els ho vol tornar. I la segona història parla que la Billy està a la seva classe i se colen un munt d'abelles per la finestra. I ja arribem al 12è llibre, que diu que a l'escola de la Billy Brown fan un concurs de barrets estrafalaris i quan ho té tot preparat es posa malalta. I la segona història diu que què farà la Billy quan es troba un ocell desorientat. Esta col·lecció està escrita en lletra d'impremta, les il·lustracions són molt grans i el text és de lletra bastant gran. I el recomano a partir dels 6 anys i m'ha agradat molt perquè són històries molt divertides. Espero que us hagi agradat. Adeu! Dóna-li al like si t'ha agradat el vídeo i no t'oblidis de subscriure't al canal i tocar la campaneta per no perdre cap notificació.